Som iDivision, empresa de visió artificial per produccions exigents, i us presentem els nostres casos d'èxit. Avui visitem Coemter, un client nostre. Coemter són fabricants de maquinària per producció de bosses d'escombraria sostenibles, són líders en el sector i estan contínuament adaptant la seva tecnologia als nous reptes de mercat. Fabricar bosses de plàstic implica un munt de processos diferents, des de trucalar, soldar, tallar les bosses, i tot això ho han de fer a una velocitat molt i molt alta. Aquí és on estava el repte, diguéssim, sincronitzar aquest tall i aquesta soldadura a molta i molt alta velocitat. Aquí és on ha entrat iDivision, afegint visió artificial, sincronitzem la posició del tall i la soldadura de forma perfecta sense intervenció de l'operari. És a dir, que anem sincronitzant aquests dos processos de forma que l'operari no se n'adona, però les bosses surten perfectament alineades. El repte de Coemter pot semblar senzill, perquè al final és alinear un pretall i un tall amb visió artificial. El que passa és que Coemter fabrica molts tipus de bosses diferents, amb molts tipus de plàstics, i fer això amb visió tradicional va quedar clar des del bon principi que era impossible. Aquí és on entrem nosaltres, iDivision, on hem entrenat models de Deep Learning que funcionen amb tot tipus de bosses i amb tot tipus de materials, modificant les dades perquè els models siguin robustos a llarg termini. Amb OneVision podem desplegar aquests models de forma molt fàcil, però a més molt eficient, i podem anar a les velocitats que requereix el projecte. Ens interessa que els sistemes funcionin ara i d'aquí 20 anys, i això és exactament el que estava buscant Coemter i que hem aconseguit.